El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el Dia del Pilar. Per primer cop, l'ofrena floral s'ha fet a la plaça Vella i no a la plaça Catalunya, on s'havia realitzat els darrers anys. L'acte central de la celebració ha estat la missa a la catedral del Sant Esperit en honor a la Mare de Déu del Pilar. Alguns membres de la comunitat aragonesa, vestits amb elements tradicionals, s'han ocupat dels cants de la missa i en sortir han cantat una jota acompanyats de guitarres. Per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aquest acte demostra la diversitat de la ciutat. Terrassa és una ciutat molt plural, molt diversa, i amb aquest tipus d'actes es reconeix a totes les persones que fa molts anys van venir d'Aragó i que en definitiva conformen aquesta ciutat real, aquesta ciutat diversa, plural, i que la formen persones vingudes dels diferents punts d'Espanya, d'Europa i del món. És una cita obligada ja en el nostre calendari i d'alguna manera serveix per reivindicar tota la cultura i totes les aportacions que ens van fer aquestes persones. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, s'ha congratulat un any més de la resposta dels aragonesos a aquesta convocatòria. Molt emocionat, molt. Bueno, ja ho heu vist vosaltres. El senyor bisbe sempre em felicita perquè diu, noi, no entenc quina poder de convocatòria. M'ompliu l'església a tope, hasta la bandera, i és veritat. Doncs mira, és que hi ha molts manyos i surten, aquest dia surten tots al carrer. Ara el Centre Aragonès de Terrassa ja prepara una gran festa al teatre principal per celebrar el centenari de l'entitat d'aquí a pocs mesos.